descendents de Millà han pujat fins a dalt del campanar del monestir de les Avellanes. Volien veure de prop la campana de l'església del seu poble. Tenir-la tan a prop els ha fet emocionar i també els han vingut ganes de fer-la sonar, alguns com de petits. Érem escolans, no? Quan sabíem que arribava el capellà a dir missa, doncs nosaltres un quart d'hora abans anàvem a tocar la campana. Ahir a la tarda, la campana dedicada a Sant Llopí i Sant Pere i fos el 1889 es va pujar fins a dalt de tot del campanar, on es conservarà a partir d'ara. Nosaltres assumim la restauració, la pugem al campanar i la fem sonar, la preservem i la fem sonar. Aquest és el nostre compromís, som el municipi campaner de Catalunya, Os de Balaguer, i per tant també és un acte, diguem-ne, de mantenir aquest patrimoni en aquesta comarca, no? Fa 3 anys, els que van néixer a Millà van decidir retirar la campana de l'església. El poble ha estat deshabitat des dels anys 80 i fins a aquest mes d'agost. Temien que algun dia pogués caure, volien protegir-la i tornar-la a sentir. L'alegria gran, si pogués parlar, és de la campana. De tornar a fer la seva feina, que per això està destinada. I diuen els antics que la van fondre aquí mateix. La nova ubicació de la campana de Millà està carregada de simbolisme. S'ha col·locat a la cara nord del campanar del monestir de les Avellanes, mirant cap a Millà, que està a només 9 quilòmetres d'aquí.